Doncs som-hi. Parles d'abdomen, vale? Ja hem descansat prou amb aquests 30 segons. Ens posem preparats amb els fixadors, sofà o amb el que sigui que ens agafi estès per poder fer un bon abdomen, vale? Ens posicionem. Vale? Aquí sí que no hi ha variants. Per tant, anem a començar amb el primer exercici, que era dins entrellaçat darrere de la zona occipital, vale? I a partir d'aquí pujàvem fins que contactàvem amb els colzes, en contacte amb els quàdriceps o amb el genoll, i quan tornàvem a baixar obríem completament els braços per treballar en palet la zona de l'esquena, la zona del rimboides, i així assegurar-nos també que fem un abdomen de forma ben completa, aixecant també la zona de les costelles, vale? Perquè ens enduem el diafragma també. Sí? 15 repeticions. 3, 2, 1. Plan. I obro bé. 2. Pam. 3. 4. 5. 6. 7. Vale? Important també. 8. Quan pugem la contracció de l'abdomen, vale? La pretén. 10, però la baixada també controlant-la, eh? 11, vale? Important treballar també en excèntric. 12, no em cansaré mai de dir-ho. 13, no podem deixar-nos caure. 14, la podem treballar la pujada i la baixada, eh? 15. Vale? Ja tenim les primeres 15. Següent, 20 repeticions. Cap a dalt, sí? Braços plegats i cap amunt, sí? Vinga, doncs en 3, 2, 1, a dalt, creuem, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vale? Fixeu-vos fins a on pujo, eh? 9, 10, 11, 12, 13, reposem, 14, reposem tot, el cap inclòs, eh? 15, 16, va, últims esforços, 17, que no parem ritme, 18, a mi també m'està picant, 19, i 20, vinga, perfecte. I les següents 15 repeticions, vale, braços entrellaçats, recordeu-vos, fins la zona del canell. Ha de passar l'articulació al genoll, i tornem a baixar, però els braços en cap cas van cap enrere, vale? Es queden aquí. Mai passen de 90 graus. Es poden quedar aquí també, però no poden anar aquí, vale? 3, 2, 1. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10, va, 11, vinga, 4 més, 12, 13, 14 i 15, vale? Ja anem a aquesta primera part, agafem l'obstacle que ens havíem preparat abans, en aquest cas, com us havia comentat, és la meva mancorna, vale? Posició, tots els ben arrepenjats, l'abdomen ja el tenim cansat, ja només aquesta posició ja ens ha de costar, com aquell qui diu, vale? I el fet de pensar de l'altre ara també. Per tant, cames creuades, vale? Una sobre l'altra, i es tracta de passar les cames davant de banda de l'obstacle, vale? 15 vegades. Mans agafant part de la zona lumbar, part del glúti, per fixar també una miqueta. 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, moviment tonto, eh? 9, però cansa, eh? 10, 11, 12, 13, 14 i 15, vale? Què és important d'aquí? Sobretot tenir els genolls estirats, vale? El fet de tenir tota la cama estirada, que sigui un bloc, fa que l'abdomen hagi de treballar sí o sí per aixecar tot el que seria el tren inferior. Si tenim la cama flexionada, també intervé el psoas, que és la flexió de la medulla. Vale? No és tan efectiu. Per tant, com la meva cama més estirada tinguem, més treballem, sí? Vale. Segon exercici.
cames sobre l'obstacle. En aquest cas he posat l'esquerra sobre la dreta, vale? Flexionem i estirem, vale? Una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Canvi de cama, vale? Dreta sobre esquerra, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, vale? I l'última, que és els aplaudiments, que ens els mereixem. 15, vale? 3, 2, completament cames estirades, eh? 1, va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15, vale? Final de la segona part completa. Cansats, vale? Però penseu que ja només ens queda una part i que la majoria dels exercicis ja sabem, vale? Aigüeta i acabem.